Doncs la primera volta la valoro molt positivament, ja que tot era engranar les noves dinàmiques, tant ofensives com defensives, les noves jugadores. Sabíem que seria un procés lent, però al final tot s'ha anat quadrant a la primera volta molt ràpidament, ens ha donat èxits competitius i això s'ha fet que la sensació i la realitat de la primera volta sigui una valoració molt positiva. Doncs l'equip ara mateix, evidentment, doncs està en un aspecte molt positiu i molt de subidon, amb moltes ganes de seguir treballant i amb els nous sistemes, ja que ara estan creient en ells i la veritat que molt ficades en els entrenaments, amb molta actitud i sobretot en els partits que estem competint tots els partits des del principi fins al final. Doncs ara, de cara a la segona volta, el que hem de sobretot tenir en compte és ja tenim un tarannà de la gent, sí que l'efecte sorpresa ja no el tenim tant com l'hem pogut tindre la primera volta, però sí que el que hem de seguir és amb l'actitud que tenim, amb les ganes sobretot de poder defensar per seguir corrent, que sigui la nostra identitat, el joc ràpid, i és el que hem de seguir, que no ens pari res i poder com a mínim sumar els punts que ja hem obtingut i a casa acabar de tindre més victòries.